realment algú creu que es podria tibar d'una manta, per què ens hem d'aturar? Potser no hem estat massa anys fent un ús excessivament limitat del concepte de la prudència, potser equívoc. Vostè no té clar, vostè sí que ho té clar, n'estic convençut, no? Que les grans democràcies mundials han avançat sobretot a partir de les seves pròpies crisis. Sí, senyor. Doncs aleshores aquesta sensació que tenim a Catalunya de que sempre tot s'ha de tapar, l'acudit del dentista, dit amb ironia, o el que llegia l'altre dia en un article del Agustí Fancelli, vés a veure en Millet, ell t'ho arreglarà, i després com si no passés res. No fora bo que realment per enfortir de debò aquest país féssim cau i net de tot allò que fins ara ens està perjudicant més que no pas ajudant? Molt bé. Escolti, vostè diu fem cau i net. Pregunto, no? Vostè pregunta això. Jo li dic, si algú fa una manifestació en aquest sentit, la resposta lògica és, doncs, escolti'm, vostè denunciï el que hagi de denunciar, no? Ara, també deixi'm dir-li una cosa. També fora bo que en aquest país no es confongués la presumpció d'innocència amb la presumpció de culpabilitat. I si em permet, i no és una crítica, també és una reflexió necessària, molt sovint ens trobem que els mitjans de comunicació, i a Convergència en tenim experiències passades, es fan grans judicis de culpabilitat amb les seves conseqüències socials per les persones afectades, que després, en l'àmbit de la justícia, són absolutament absolts. I en tenim casos a dintre de Convergència, de gent que ha estat crucificada a base de no respectar el principi de la innocència, que ha de valer més que el principi de culpabilitat. Una persona no és culpable fins que no es demostra. I una organització no ho són. Esclar, això també ho hem de preservar, perquè posats a parlar de tot, doncs aquest és un aspecte substancial de la nostra societat. Els judicis, moltes vegades, es fan, els judicis que fins i tot poden tenir conseqüències penals, es fan prèviament des d'una òptica social, sense cap garantia per l'implicat o per l'acusat. I no parlo de mi, perquè jo, afortunadament, fins ara, personalment, no m'hi he trobat mai d'una manera important amb això, però hi ha altres persones que sí que s'hi han trobat, que han estat sotmesos a aquests judicis, absolutament allò tremendos, i després han estat absolts per la justícia. Llavors dius, d'acord, vostè diu, escolti'm, fem cau i net, però llavors fem cau i net de tot, també. No, quan dic... Cau i net de tot. Per descomptat. I aquesta és una reflexió que no només ens pertanyen als partits polítics. Jo li trasllado ara a vostè perquè el tinga vostè al davant. Ja ho sé, per això jo li faig la reflexió més enllà. No, i és evident, i vostè està posant el dit a la nafra. I, per tant, els mitjans de comunicació hem de fer moltes autocrítiques i, sobretot, hem de desprendre'ns dels nostres vincles amb els mitjans polítics. I a partir d'aquí, els partits polítics també han d'entendre, per exemple, que quan una casa com aquesta és de titularitat pública, ho ha de ser no per interès del partit que tingui majoria en el Parlament, com alguna de les persones de la seva confiança està dient del control d'aquesta casa, sinó que ho ha de ser perquè, sent públic, sigui de tothom. Sense exclusions, no per pressionar des dels òrgans de govern que tornen a representar petits parlaments per imposar uns criteris determinats i estar pendents de si es pregunta amb un excés de zel a segons qui o amb un excés de fre segons quin altre. Amb una salvetat, senyor Cuní. Ja vostè hi posa molta vehemència. No. Jo entenc perquè vostè és una persona... Soc partidari d'aquestes coses i, escolti, i a mi vostè m'ha sentit perfectament parlar d'autocrítica i li puc enviar una conferència feta a la Ramon Llull abans d'aquest estiu d'una autocrítica total i absoluta. Jo entenc que vostè ho faci amb vehemència perquè vostè s'ho creu, això que està dient, i és lògic que ho faci d'aquesta manera. Ho crec. Ho entenc perfectament, no? Digui'm ingenu, però m'ho crec. No, i a més ho comparteixo. També deixi'm dir-li una cosa, que és una petita... No és ni tan sols un matís, No oblidem que els mitjans de comunicació públics s'alimenten de recursos públics. Això ho hem de saber, perdó. I aleshores és lògic, no que els parlaments o els governs truquin a un periodista per dir-li, escolta'm, tu digues això no té cap lògica, estic d'acord amb vostè, però sí que és lògic que els mitjans de comunicació públics, que es paguen amb els impostos de la gent, doncs que aquests tinguin un control públic. Això s'ha de tenir. Això que vostè diu, és que llavors traslladem als miniparlaments... No, escolti'm, vull dir que un control hi ha de ser, perquè els diners no els poden administrar els periodistes, ni els professionals. Els diners públics, aquests els ha d'administrar el que està representat, el que és representant directament del poble, perquè cada 4 anys es presenten allà i és objecte dels vots o dels no vots. Totalment d'acord, però el control públic no ha de ser necessàriament perquè una persona que entén el castellà, el català se li parla en castellà, o perquè el control públic no és això. O sigui, el control públic no pot ser que la televisió pública hagi de ser a imatge i semblança d'un ideari legítim d'un partit determinat.
Això ho compartirem, suposo, no? Totalment. Perquè si no és tant com dir a la resta els excloem. Totalment. El partit polític que sigui representa una part important de la societat, però no tota la societat. Llegeixis el que diu el Consell Audiovisual de Catalunya, que controla la informació respecte al pes que en aquest moment té l'oposició a determinats mitjans de Catalunya, no em faci dir quins, i quin tenia l'oposició quan governava Convergència i Unió. Facin també aquest exercici. Ho he llegit. Arribin a algunes conclusions. No dic vostè, dic en general. Sí, no. I no parlo de cap mitjà de comunicació en concret.